gent que vingueu al País Basc. Heu de tenir en compte... Quin País Basc? Ai, no estem al País Basc. Bona hora. Gent que vingueu a Cantàbria. Hòstia, si estem una mica del revés, però no passa res. No vingueu amb vestidets així, perquè fa vent. I fa fred, i plou. I m'he hagut de canviar i posar-me això, perquè si no, potser moria. Que to, Lili. Sí, sí, xavales. S'ha de tenir en compte. Sembles anglès, bon. Macho, tio. Ja m'he canviat i m'he hagut de posar això perquè està plovent. Guiri, guiri. I no volem anar amb el paraigües. bueno, no us hem explicat què hem fet avui. Avui ens hem despertat i hem anat un altre cop al bar aquell de les truites. No ho hem gravat perquè avui que bo. Ho hem gaudit. Ai, no m'ha arribat encara. Ho hem gaudit molt. I... Unes ànsies. Què? Som uns ànsies. I bueno, estava boníssim. I ara estem anant a comprar souvenirs. Una i mitja, potser m'ha fet això, no sé. No. Bueno, després de comprar el haul dels souvenirs... Bueno, ara el faré el haul dels souvenirs, que tenim temps. Hem agafat un tour per anar amb barquito. Sí. Espereu que us moc. Ah. Un tour per anar amb barquito. I a veure... Bueno, els de l'Àlvaro són els mateixos més o menys. Ah, no, però estan tapats. No puc fer hall perquè estan tapats. Ja, jo també vull. Bueno, us puc ensenyar la vostra. Jo també vull, mi amor. This is the bag. Però bueno, no passa res. Ja està. Ja veurem a veure què tal el tour surt d'aquí. Esperem no marejar-nos amb el barco. No, jo no marejaré. Mai marejat amb un d'aquests, jo. Jo tampoc, potser però... Potser aquell? It was at this moment that he knew. He fucked up. El cut és el que quiere. Ah, no, aquell dia que estava a banda ja, està marxant. We'll see. Vemos la isla de... Estem al barco, nois. En 1570 se proyectó la construcción de un castillo en esta isla. No, no estava així. Ha passat... Mira, estem al barco. Ha passat l'esperable, noi. Endevineu què ha passat. Ha passat. Que bo! Ei, que ha sigut ràpid i silenciós. Però va ser... Que tolini, macho. Com és en tolini? Com pots putar un barco, macho? No estic marejant, però m'he marejat com per un segon, he vomitat i ja està. Però bé, xavales, ara... Bueno, nois, després d'una mini, quasi siesta, en un banc, mentre l'Àlvaro... Que siesta, t'estaves morint, no enganyis a la gent. Mentre l'Àlvaro buscava un dinar, i una caminata que portem 10 minuts només, no? Sí, ja en només dos. He sobreviscut. Mare meva, que bo. No l'he tastat jo encara. Quina vergonya. Que bo. Segon cop menjant de morir. És que... No, com l'altre. Sí, quina bona. Que bones, que bones. Últim plat. Mandonguilles de bonito. Bonit vols. De bonic. Bonic vols. De bonic. Estem a l'aeroport de Santander ja i ja hem passat tots els controls, literalment l'aeroport és això. No hi ha més. Basura, eh? I un hack que m'ha ensenyat el Pol, shout out Pol, és que pots entrar a les ampolles de plàstic... Ampolles, fita meva. És que pots entrar a les ampolles de plàstic buides, buides a l'aeroport i després les omples de dins i tens aigua gratis. La hija, oh my god, yes, do it yourself, DD, oh my god, yes. Em menjaré això. De què vas? Ok.
quasi amb el sol. Bueno, nois, ja estem a Barcelona i aquesta serà la nostra reacció sortint a la temperatura d'aquí un altre cop, macho. A veure... No! Oh! Que asco! Aire calent. Que asco! Barcelona, sisplau. Stop. Álvaro, què opines? Stop inventing. No ho entenc, almenys has estat on va bé. Però deia que bé, però bueno, fa aire almenys, sisplau. Bueno, nois, moltes gràcies per el vídeo. Esperem que us hagi agradat. I res, see you in Sweden! Goodbye! Goodbye! Adéu! Oh, ha dit una visita a mi, no? Estic gelós. Quin noi. Adéu! Adéu!